aquesta pujada i ja està. Però ja està, ja s'acaba. Pues porta el quadre molt ample, eh? Sembla que està dintre del quadre. La cursa, sobretot les baixades de corriol, tot i que alguns eren molt xungos, però s'ha fet superbé, també els paisatges i tot, meravellós, i l'any que ve espero repetir-ho. Thank you.
más un bucador. A mi Montse Martínez, la cosa m'ha semblat molt xula. Estava tota l'estona una cosa divertida perquè hem anat molt juntes des del principi. No he pogut afluixar en cap moment i molt contenta d'estar aquí avui. Jo soc l'Anna Clapé i la cursa m'ha semblat supermaca, corriols preciosos, molt ben organitzat, molt ben indicada, no hi havia manera de perdre's. Els corriols eren molt macos i el circuit molt corredor. L'Ali Masriera i la cursa m'ha semblat molt xula, molt de corriol. I per disfrutar moltíssim. Bueno, una trencacama. Tot el rato amb una vall, però molt ben marcada i molt, molt xula. Molt corriol, molt bé. Guarda la roba. La nostra funció és atendre el corredor, deixar les bosses i els voluntaris que tenen, saber quina funció tenen. Doncs un any més, la sisena edició ja de la cursa El Camí dels Ibers, un èxit de participació, d'organització, com cada any l'entitat amb el Xavi al davant doncs es superen i cada cop l'ambient que es genera aquí al voltant de la plaça de Can Torrents, de la plaça de l'Ajuntament, és un èxit, és un ambient molt agradable, molt maco, i felicitar-los per la feina que fan i perquè cada any van a més. Primer de tot, felicitar l'organització de la cursa dels Ibers, la sisena edició. També felicitar-los per la quarta que el dia anterior organitzen de la caminet dels Ibers. I bueno, a nivell esportiu, doncs és una de les curses de muntanya molt importants. Vam començar a poc a poc, i mica en mica ha anat creixent, s'ha anat fent més gran, i ja és una cursa que a nivell de Catalunya doncs és tot un orgull que des d'aquí la Roca doncs vingui gent de fora per poder córrer en aquesta cursa. Molt bé, molt superguapa, però molt dura. Però bé, molt guai. Està molt bé el recorregut, molt ben marcat. I la gent està preguntant i la gent els ha agradat molt. Està molt bé la zona tècnica de pedres i pujada i baixada, molt bé. Em deien que tenia avantatge perquè em sabia circuit, però el que passa que només pensava en totes les pujades i em feia molt de llullo jo. Enhorabona a les tres campiones, així com a totes les que han realitzat aquesta cursa. M'informen des de l'organització que els premis locals s'entregaran al final, per tant, sisplau, que no marxi. Un fort aplaudiment pels tres campions. A dorsal 402, Rubén Campos. Categoria femenina, dorsal 548.